Un equip de futbol va ser el centre del món. I quin és el secret, es preguntava tothom. El futbol més bonic? La velocitat? El control? Anar sempre a l'atac? Buscar sempre el gol? És el joc en equip? No serà la humilitat? Sense protagonistes, ni cap divinitat. Un equip de futbol va ser el centre del món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. La feina ben feta. Qui no ho recorda? Una cosa molt nostra en els moments de més glòria. Estimar el teu ofici, vigilar cada detall. Va cantant un poema Joan Maragall. Tot està per fer. Podem aixecar el vol. Tot és possible, escrivia Martí i Pol. Salvador Dalí, Pau Casals, Antoni Gaudí. Des d'aquí, Universals. La Ruscalleda, amb la cullera. Amb la ploma, el Monzó. Tu amb el teu martell, jo amb el meu ordinador. Metges, periodistes, mecànics, pintors, fusters, lampistes, músics i escriptors. Un equip de futbol va ser el centre del món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. La passió, la dedicació, l'atreviment, la curiositat i estimar la feina és la nostra creativitat. Són les ganes, treballar fort. Desperta, company, és millor que la sort. No ens hem de reinventar, hem de seguir sent qui som. Fer les coses com sempre, que no ens venci la son. Un equip de futbol va ser el centre del món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. Si fem les coses com nosaltres sabem, i hi ha res impossible, que no aconseguirem. I el que facin els altres tant se val. La feina ben feta ni té fronteres, ni té rival.